Pel meu pare, les Medes eren un lloc, un santuari, diríem. Que estaba lleno de carconios preciosos, multicolor, amarillo, rojo, azul, todo esto. Esto era impresionante, como un bosque de flores. Podríem dir que encara avui en dia, és la zona del Mediterrani més ben estudiada que hi ha. I les Medes actualment és potser el lloc del Mediterrani més extraordinari. El lloc perfecte per fer imatges, varietat. Tant coves, espècies, diferents profunditats. És un lloc perfecte. Les Medes, ell les va descobrir a partir d'en Fèlix, un pescador de la zona, que ja havia portat allà els pescadors de corals, els bussos clàssics de coral. Llavors era un antic poble de pescadors, això s'ha perdut, no hi havia zona blava, no hi havia autopistes, era un altre món. Sobre la dècada dels 150 vaig descobrir les Medes, que ens portaven a fer immersió a les Medes als pescadors. ¿Qué vols, inglés? ¿Qué vols? Bueno, usted bucea, ¿no? ¿Bucea? Sí, sí. Bueno, la botella es muy grande. Sí, sí. ¿Y qué hace? ¿Qué está haciendo? Coral. ¿Coral? ¿Qué es coral? Se ve. Abre el coche, un saco de coral y una rama de coral. Pero, ¿qué hace con esto? No se puede comer. No. Digamos, es una piedra semi-preciosa. Hace joyería y esto, el otro. Jo recordo, he parlat amb l'Ametlla sobre les primeres inversions que havia fet ell a les Medes i recordava que als túnels, a les boques, estava ple de coral. En ocasiones los submarinistas, obtenida la pertinente autorización, se dedican a la pesca del coral, que en esta zona, la Costa Brava, y debido a su color rojo intenso, se le llama sangre de toro. Es muy apreciado en otros países, principalmente en Italia. Es van donar compte del valor, els submarinistes, del valor al mercat que tenia el corall. I clar, era el maná caído del cielo, vull dir, era una cosa que estava allà, que no hi havia lleis. El Baix Empordà era el Empordà. Esta zona era el mejor. I les Medes, el número 1. Jo de les Medes no he agafat mai corall, el agafava Cap de Creus. Però ho vaig deixar perquè allà on has agafat corall no tornis l'endemà que no n'hi ha. El corall tarda molts anys en fer-se gran. Y después había fauna, no como ahora. Tota aquesta abundància de peix no hi era. Meros també hi havia, però els primers meros que veies eren amagats. Al meu pare sempre li havien agradat els reptes i, pescar i fer una pesca submarina era un gran repte, però ja trobava que no estava bé pescar amb les mateixes condicions que estava un peix respirant a sota l'aigua. I va decidir deixar el fusell i agafar les càmeres submarines. Per això el de les càmeres submarines va ser una cosa que es va haver d'inventar de pressa, perquè en lloc de pescar-los el que feia era fotografies. Va valorar molt més una bona toma que no caçar un mero. I això ens ha passat a tots. No conec a ningú que filmi i faci pesca submarina. L'Eduard Ametlla ens va obrir els ulls també a molta gent, que d'alguna manera ens va fer canviar de la pesca submarina a la imatge. Hi havia una pegatina del Cris que deia «Yo no pesco, cazo imágenes». I és tal qual.
ens hem d'acostar i hem de vèncer la timidesa o la por d'aquell animal. Per tant, funciona exactament igual i l'estímul aquest de l'emoció de la caça continua vigent quan estàs utilitzant una càmera. L'objectiu del meu pare de fer fotografies era sempre poder ensenyar a la gent el que es veia a sota l'aigua, a les profunditats, i donava moltíssimes conferències i que la gent pogués saber el que hi havia i entusiasmar-los amb el mar. Amb l'equip del meu pare vaig fer immersió i em va deixar una càmera i vaig començar a fer imatges. Des de llavors no he parat. Una Bolex de corda i aquesta corda amb una caixa estanca es traduïa amb una connexió i una manivela, que tenies que donar corda. El que passa, i a més carregava bobines de 30 metres que duraven a 24 imatges per segon 2 minuts. Ja se t'havia escapat. I també hi havia una altra característica i és que aquestes càmeres la majoria feien molt de soroll, i això també espantava el peix. I tot això sense saber el que filmava i el resultat que tindria, en aquell moment era pura aventura. De la mateixa manera que tu tenies el rodet d'imatge de fotografia. Encara tinc que pujar, però només em queden 5 disparos, no? Me'ls guardo perquè ahir sí, quan estic pujant, és quan em ve aquell peix gros que estic buscant des de fa temps. Bueno, per fer les imatges en aquella època tu tenies que pensar moltíssim, perquè per un cantó era el cost que tenia el revelat de la diapositiva. Dins de la màquina només portaves 36 fotografies i a cada fotografia deixaves anar una bombeta, que també tenia un cost important. I feies la fotografia, la bombeta procuraves que no se t'escapés amunt i, bueno, a vegades funcionaven, a vegades no funcionaven. Va ser el doctor Margalef que va promoure aquesta idea. Llavors allí va començar cap a l'any 77 tota una aventura molt llarga que va durar més de 10 anys, amb molta gent que va participar. Era el repte des del punt de vista personal com a professional de la recerca. No sabíem com se mostrejava, no sabíem com faríem l'estudi, tot era anar aprenent, no? Va ser un estudi pioner a nivell de Mediterrani, en el sentit que va ser un estudi molt curós a nivell de sistemàtica que va permetre conèixer amb molta profunditat quines comunitats, quines espècies, quina és la riquesa específica d'aquest espai. Aquestes dades, aquesta descripció ha sigut fonamental per tots els estudis fins a l'actualitat que s'han anat fent després. Va utilitzar la metodologia de fer uns transectes a tot el perímetre de les illes i es anava fotografiant cada 10-15 metres. I això permetia quedar alguna constància de com era el fons en aquells moments. I llavors, la utilització de la fotografia d'aquesta manera va permetre que realment fos molt més objectiu el nostre resultat, fos contrarrestat per altra gent, i de fet aquestes fotografies que es van fer encara avui en dia estan disponibles. Jo vaig aprendre gràcies a 4 consells del Dani Escrits, per exemple, o de la Maria Llenes, però era una fotografia molt creativa. Jo necessitava una imatge molt científica, no és la que es feia, no? Total, que tècnicament vaig aprendre quines màquines podia utilitzar, quins flaixos, quina pel·lícula, però llavors la foto que havia de fer per l'estudi era totalment diferent. Perquè allà tothom feia immersió, tothom agafava el que podia, el coral anava desapareixent. Analitzat en tots els paràmetres, comunitats, espècies, diversitat, de tot, clar, és el pas essencial perquè una àrea pugui ser declarada protegida. Si no hi ha un informe científic i objectiu previ, difícilment pots arribar a tenir arguments per protegir una zona. A partir de que va ser zona protegida, que es va prohibir la pesca submarina, doncs els peixos es van acostumar a que no els maltractaven, no els hi tiraven al fons i s'acostaven més. Va tornar a reviure tot el peix que hi havia. Hacía falta un par de años
y empiezo a notar que lo ves, por ejemplo, más meros, porque es un pescado grande y más o más son, por los poseedores, son impresionantes. No només a nivell de les comunitats, que moltes d'aquestes comunitats doncs, han augmentat, les comunitats de peixos, per suposat, però també altres comunitats s'han mantingut més sanes, sinó també després a nivell econòmic i social, que ha sigut també un motor econòmic important. El Mediterrani recuperat, la qualitat de les Illes Medes, alerta. Això té un valor econòmic i de prestigi i d'autosatisfacció de la població local que és incalculable. Per mi totes les espècies de la meda són importants. Se n'ha fet un gra massa, potser, dels meros, que jo ho entenc, no? Que la gent agrada veure peixos, corballs i el que vulguis, no? Però per mi l'espècie per excel·lència de la meda és la gorgònia vermella. Jo vaig aprendre, gràcies als estudis de la meda i gràcies als estudis d'aquesta espècie, que l'hem estudiat bastant, que realment els organismes essencials perquè hi hagi molta diversitat són els que construeixen hàbitat. I la gorgònia vermella, també la blanca, però la vermella concretament d'aquí de la meda és un exemple, no? Si hagués de ficar com un logo de lo que és la meda, seria la gorgònia vermella. I a les medes el problema que té principal és ara la massificació. Massificació de submarinistes que respecten, no fan res, però és que el sol fet, tu passes per coves d'aquestes que te passen en manada i vulguis no vulguis amb els peus d'ànec, tot això està tot com si haguessin passat un paper de vidre. I on hi havia gorgònia no n'hi ha. Vam agafar tanta fama que fins i tot a un moment determinat ja no era només el Mediterrani recuperat, un dels millors espais del món, el miracle de les medes, etc., sinó que va començar a aparèixer algunes notícies no tan alentadores com la fàbrica del busseig. Això volia dir que calia fer un pas més en controlar aquesta activitat, regular-la perquè continués tinguent la mateixa qualitat que havia tingut fins a aquell moment. És un espai molt petit i que té comunitats, algunes d'aquestes comunitats són molt fràgils, són comunitats que tenen espècies que poden viure 100 anys o més i que triguen molt en recuperar-se i que tenen una dinàmica molt lenta. Jo crec que és compatible poder visitar un espai i que es pugui mantenir a la diversitat. El problema és quan hi ha massa freqüentació que per poca pertorbació que es produeixi, doncs sí que hi ha un efecte. El fet que aquestes poblacions de gorgònies es malmetin és molt preocupant, no? Aquesta és la veritat, no? Atribuir-ho tot als submarinistes és complicat. Jo crec que hi ha altres factors que també s'han de tenir en compte. No, a veure, sí, les causes de mortalitat són vàries. Una és la temperatura, ja sigui per temperatures màximes que s'arriben en períodes concrets, en aquestes onades de calor, o les temperatures elevades recorrent durant molt de temps que pateixen a l'època d'estiu. I també es produeixen aquestes explosions d'algues, que es produeixen sobretot a primavera i estiu, que és una combinació de temperatura que permet el creixement, també d'estabilitat atmosfèrica de l'aigua i també de nutrients. O sigui, quan troben aquestes condicions d'estabilitat, doncs es produeixen aquests booms algals que recobreixen aquestes gorgònies i és un factor més que les afecta. Clar, aquestes imatges que tenim antigues, de fa 40 o 50 anys i tal, clar, són molt importants pels estudis actuals. Per què? Perquè precisament un dels problemes que tenim a nivell de gestió és que ens canvia la referència que tenim dels ecosistemes. O sigui, actualment pensem que un ecosistema pot estar ben conservat, però en realitat no, i perquè no sabem com era a l'inici. Bé, un dels reptes de les medes és gestionar l'èxit. Segurament som una de les reserves del Mediterrani occidental i segurament d'arreu del món amb més alta frecuentació de visitants. Los biólogos, la gente que ha empezado con el Parque Nacional y todo, siempre estuvimos en contacto uno con el otro.
Yo creo no tiene que perder este contacto. El más importante de todo, que trabajan juntos. I per això, doncs, precisament, no, o sigui, des de l'àmbit científic no, estem treballant precisament per tenir informació, per saber què passa, per saber com afecten aquestes pertorbacions a les comunitats i també per buscar eines doncs, per no revertir, sinó doncs, gestionar o minimitzar almenys doncs, aquestes pertorbacions doncs, que ens permetin doncs, mantenir aquesta diversitat i tots aquests serveis ecosistèmics que ens proporcionen. La gestió, la nostra visió hauria d'anar més enllà d'aquesta petita reserva marina. D'aquesta forma, o sigui, canviar una mica el paradigma de gestionar zones petites a gestionar tota una àrea de forma integrada i utilitzant totes les eines de gestió que tenim, tant pesqueres com de reserves marines.